El cos del cavaller. Hi havia una vegada un príncep i un cavaller que vivien en un castell rodejat d'un bosc, i hi havia un gelat que s'amagava en un arbre molt gran. Un troll va atacar a la princesa, però el cavaller la va salvar. Com no havia més trolls, el cavaller va anar amb el seu cavall a avisar al drac que no matés a la princesa. El drac volia atacar el cavaller, però el cavaller va donar voltes i voltes amb el drac, i el drac es va menjar. En comptes de caure a terra, es va donar un cop al cap amb un arbre. Tornar bo al drac, que de les hores ajuda a les persones. El cavaller va tornar al castell on l'esperava la princesa. Pel camí, una papallona va voler que el cavaller la veiés i la va veure. Primer la papallona anava al davant, però el cavaller la va adelantar en un periquí. El cavaller va arribar al castell i lluny amb la princesa, s'oblidaven la branca que tenia, que els hi agradava molt, els animals, bàsquets, ovelles, porquets, cavalls. I vet d'aquí un gos, i vet d'aquí un gat. Aquest conte s'ha acabat.